Avui farem unes carxofes estofades amb parmesà, vi blanc, pa ratllat i brou de verdures. O, si voleu, de pollastre, el que tingueu a casa. En principi, si el feu de verdures, quedarà com un plat vegetarià. Això és una recepta italiana que la vaig treure del Comidista, del primer volum del Comidista, anys A, que es diuen carxofes de la nona Sara o alguna cosa així. Crec que era una amiga del tio del Comidista, del Viturriaga, que li va passar la recepta. O sigui que es podria dir que és una recepta molt casolana italiana de carxofes amb parmesà. Per coure les carxofes, primer hem de daurar una dent d'all petiteta en el fons de la cassola i ara ja anirem posant tots els ingredients i ho courem tot junt. Veieu, hem de posar els talls de carxofa d'aquesta manera al fons de l'olla. Això que hi ha a sobre ara ja és el pa ratllat. Ara hi tiraré el parmesà, el brou i el vi. Aquí ho teniu, ja he posat el parmesà, ja he posat el vi, només em queda el brou. Això ho deixarem una horeta i, si podem, una mica més, en teoria. Però en una hora jo crec que n'hi ha prou. I després d'una hora i mitja ja tenim les carxofes amb parmesà llestes i ara ho emplatarem. Queda així. Ho podeu servir amb un plat una mica soplat.